Sí, però Jordi, bona tarda. Bona tarda. Començo pel principi, havent decidit ja el partit de diumenge i la derrota, estan a dijous a la tarda, com l'has mirat? L'equip donava la sort que podia ser una de les dures, la de diumenge, com ho has mirat o com preveus que ho has mirat en aquesta setmana? És una derrota dura, una derrota que no esperàvem, però només el que dic sempre, no només és molt repetitiu i vindre aquí cada setmana a dir el mateix i veure que no guanyes, al final dius, ja amb aquests que els explico, no? Però és que és el que ens toca, tragar veneno el diumenge i el dilluns i el dimarts tornar a entrenar pensant amb el Peralada, i ja està. La sort és que ara jugarem a casa, que ho farem davant de la nostra gent, que això sempre és un al·licient, que l'últim referent a casa amb l'Hospitalet, tot i perdre també, va ser un molt bon partit, de les millors estones que hem vist aquest any aquí, i jo crec que això és el que ha de fer que els jugadors afrontin bé els entrenaments que ens queden per preparar pel partit del Peralada. Però com veus a l'equip? Perquè dius, aquí ens dius el mateix, nosaltres també intentem preguntar coses diferents. Quin missatge els doneu? Bueno, no, el missatge és una mica aquest. Sí que és veritat que de Vic marxem enfadats. Ho vaig dir aquí el dia de l'Hospitalet a l'acabar. Vam dir, és una arma de doble fil això que hem vist avui amb l'Hospitalet, perquè ens posa en aquest nivell i això ens exigirà i ens obligarà a mostrar aquest nivell sempre. I a Vic el nivell no va ser aquest. Doncs, si tu aquí contra l'Hospitalet a casa és capaç de donar aquest nivell, vas a Vic, que és la primera de les finals, que t'estàs jugant punts que són importants, contra un rival de la teva lliga, que està en una situació similar a la nostra, per no dir quasi idèntica, i no dones el mateix nivell, és que alguna cosa estàs fent malament. I per això em vaig anar molt enfadat. A més de disgustant, em vaig anar enfadat, perquè després veus el partit també i ostres, és que no vam estar al nostre nivell, al nivell que som capaços nosaltres. I sí que és veritat que el gol al minut 1 ens passa molta factura, i sí que és veritat que per fi marquem un gol i no ens dura ni 30 segons l'alegria, que és el sum de les coses que ens poden passar, no? Però l'equip ha de fer més. Sí? Que el nostre nivell és baix, ho podem acceptar, però que el nostre nivell no és tan baix com el que vam donar a Vic, i ho hem demostrat contra l'Hospitalet, per exemple, això també ho tinc clar. Per això no me'n vaig anar content. Juguem una final i no vam saber estar al nivell. Sí? I també me'n vaig anar, sobretot, penso jo, i també serveix de missatge per aquesta setmana, no? Quan nosaltres els entrenadors preparem els partits i dissenyem un pla de partit, una operativa per a aquell partit concreta, un pla estratègic, el que esperes és que els jugadors el duguin a terme i siguin fidels i obeeixin les indicacions. No esperes que els jugadors surtin i es passin per alt coses que has estat treballant durant la setmana, que penses com a entrenador o com a cos tècnic que t'anaran a guanyar, i perquè encaixis un gol al minut 1 el jugador comenci a prendre decisions que no toquen abans d'hora, no? Vam estar corrent des del minut 2 i això ens va fer voler anar a pressionar quan no teníem que anar a pressionar, teníem que esperar més a mig camp, i entenc que el gol va provocar que en aquest cas el Fran i l'Albert, ostres, vos anem, tireu endarrere, no? Jo el que li vull transmetre als jugadors i el que li estem transmetent als jugadors és que han de ser fidels al que nosaltres decidim com a entrenadors. No dic que no siguin fidels perquè no volen, dic que no són fidels perquè vam rebre un gol molt aviat i això els va fer trastocar els plans. I això és el que no podem permetre. El jugador ha de ser fidel al pla de partit, ha de ser obedient i ha de creure en el que els entrenadors manen, no? Jo crec que això és una de les coses que s'estan comentant a baix i que el jugador ha d'aprendre d'aquest partit de Vic, no? És una experiència més que hem d'acumular a la motxilla. I el fet que encara no heu guanyat, creus tu temps que pugui caure el desànim tant a l'afició com a l'equip? Bueno, jo crec que a l'afició no, perquè si alguna cosa ha demostrat aquesta afició, si estem on estem, lluitant contra tot, contra tothom, entrenant en un camp que no sortirien a entrenar ni un equip de tercera catalana, que ens hem de posar quasi frontals per entrenar contra tothom,
jo crec que aquesta afició pot amb tot. Tornarem a perdre el Peralada, tornarem a perdre contra el Peralada i dilluns tornarem a tenir tuits animant-nos i diumenge el bus de l'afició per anar a on toqui a Cerdanyola i el dia de la muntanya és a casa, 2.000 persones més una altra vegada. No en tinc cap dubte per això. O sigui, és un any que la gent no es desil·lusionarà, però això no ens ha de fer febles, no ens ha d'enfeblir de dir, bueno, doncs, que es conformen amb poc, que no, que són una gent que es conforma amb poc perquè l'afició de Lleida és així, perquè són de pedra picada, perquè tenen aquest sentiment blau, aquest cor blau, però nosaltres, precisament per això, ens hem d'exprimir encara el màxim, el doble, no? Aquest és una mica el missatge que jo crec que hem de llançar als jugadors. No estan desanimats, no estem desanimats, estem forts, però sí que és veritat que és una situació dura, que tenim ganes de revertir, però estic convençut que diumenge amb el Peralada serà el dia. Abans de preguntar-te per diumenge, que entré el tema de l'afició, ahir també va sortir el Marc a parlar amb nosaltres, a fer un parell de crides, a una tranquil·litat més a nivell institucional i a un recolzament més a nivell afició. Segur que ho has escoltat i que n'opines. Jo del primer tema que has dit no opino, no n'opino, sobre la que em toca. S'agraeix moltíssim com a entrenadors, com a cos tècnic, saber que directius o el Marc, perquè no sé com dir-li tampoc, saber que està amb nosaltres i que confia en nosaltres, que valora la feina, no? I ho va dir, valora moltíssim la feina, que ens estem deixant la pell preparant partits, preparant entrenaments, es valora moltíssim perquè amb la situació que tenim esportiva, lo normal és que jo ja no hi fos aquí. Sí? Això també ho sé, vull dir, no és que no ho vulgui acceptar, ho entenc perfectament, però es valora moltíssim que el Marc surti i públicament ens valori la feina que fem i demani a l'afició, no? que ens segueixi animant una vegada més, que no doni l'esquena, que vinguin al camp, que canviï el missatge aquell per un missatge d'ànims i de suport, no? Però és que realment és el que sentim. Sí, per un missatge que ja arruga una mica el morro n'hi ha 10 de suport, amb la qual nosaltres sentim l'escalf de l'afició i sentim que estan amb nosaltres, no ens hem sentit ni criticats ni... No? Potser el dia del 0-3 en Europa, que al final una mica amb motius, no? Però, t'he dit la veritat, el dia de l'Hospitalet tornem a perdre's en una casa i tothom està satisfet i content perquè entén la situació, sap que és difícil i estan amb nosaltres. Per això et dic que sobre la roda de premsa d'ahir, per la part esportiva, jo encantat amb el Marc de que ens doni suport i la crida aquesta a l'afició perquè animi una mica els jugadors, no? I jo crec que l'afició ho fa i nosaltres ho sentim així. Per això amb més motiu, quan tornes a perdre dius, ostres, aquesta afició que ha fet el desplaçament a Vic, ha pagat els seus 23 euros o 25 euros del bus, de l'entrada, hosti, que no s'emportin mai ni una alegria, la liarem molt grossa el dia que guanyem. Diumenge Peralada, Jordi, es juga aquí a casa contra un equip que l'any passat va fer una molt bona temporada. Què visualitzes per diumenge? Bueno, Peralada, típic equip de l'Àlex, Marçal, és un equip que és molt pràctic, un equip amb jugadors d'alterna joventut, amb l'experiència de l'Ambaró. Bueno, jo crec que és un equip que és molt pràctic. Aquest és el resum. Un equip que no el veurem posar-se de 3, no el veurem un futbol associatiu molt espectacular, com pot tenir més l'Hospitalet, no? Un equip que és molt pràctic, que llança la pilota a dalt, guanyarà segones accions, treu la pilota fora, robarà per transitar, amb Kanté, el contraatac, aprofitarà la pilota parada, els saques de banda, que li treu molt rèdit. És un equip que serà molt pràctic. Nosaltres el que hem de fer és ser fidels al pla de partit que estem preparant i amb això creure i anar-hi a totes com fem cada diumenge. Físicament, com esteu? Bueno, cada dimarts quan acaba l'entrenament a l'annex s'ha de donar gràcies i resar 5 Pare Nostres perquè un entrenament a l'annex és una odissea, sí? Però de moment hem salvat el dimarts aquesta setmana una vegada més. Jo crec que arribarem bé i ens queden 2 entrenaments, però crec que arribarem bé. Passa que cada setmana en dijous dic això i la setmana passada perdem el Jaume a l'entrenament del dijous, la gent es farà ida, on està el Jaume? Clar, el Jaume, quan jo surto aquí és dijous a la tarda, abans de 2 entrenaments, dels 3 que fem a la setmana, no? Ens és difícil també de
A dia d'avui, l'equip està bé, tenim el Guido una mica tocat, tenim el Jaume convalescent d'això que va ser dijous passat, però per lo de més jo crec que arribarem bé. Has parlat dues vegades de l'annex. Te pregunto, no només per l'annex, sinó per aquest dia a dia, Jordi, per el mateix que dèiem abans. No sé si costa també mantenir viva aquesta flama del jugador. Bueno, al final, com que em coneixes, m'has vist amb ganes de parlar de l'annex. No, el tema... Nosaltres podíem saber que aquí hi hauria problemes, que seria difícil portar jugadors bons, que seria complicat, que seria dur, que no guanyaríem partits, que... Tot això, quan t'incorpores i quan fitxes i quan acceptes el repte, ja ho dones per fet. El que no dones mai per fet és que les condicions de treball, l'eina de treball número 1, que és el terreny de joc, sigui el que és. És que a l'annex no entrenaria un equip de tercera catalana. És que no s'hi veu, és que la gespa està fatal, és que no... Està millor el jardí que hi ha fora de l'annex, el tros de gespa que hi ha, que no el propi annex. Llavors, a nosaltres només ens queda aprofitar molt bé els dies que fem estadi i resar els dies que fem annex perquè ningú es faci més mal del compte. No sé, a mi no em toca anar a tallar la gespa. Jo de convenis, d'ús d'instal·lacions, no, de moment no me'n toquen fer. Jo feina tinc amb les alineacions, però sí que és veritat que les condicions de treball en aquest sentit no són òptimes. Llavors això tampoc ajuda, tampoc ajuda això. No descobreixo res. Al final, treballem millor amb fibra que amb un 3G, doncs això és el mateix. I d'alternatives no n'hi pot haver? És que és molt complicat, perquè a les 7 de la tarda, que nosaltres és la nostra hora d'entrenament, tots els camps de gespa artificial de la demarcació, de la província o de la comarca o de la ciutat estan ocupats per entrenaments de futbol base, ja ho entenc, no? És que els nostres terrenys de joc són aquests. Com deia el Marc, això és casa nostra, no? Això és el menjador, és això, i la saleta és l'annex. Bueno, doncs, el menjador el tenim quasi sense mobles, però és que la saleta ens hi ha entrat aigua fa dies. Hi ha un pam d'aigua i no el traiem, no? Està impracticable. Impracticable, per no entrar-hi a fer res, si no és l'hort. Llavors, clar, no sé amb qui correspongui, però és que s'ha de buscar una solució. Són els nostres terrenys de joc, però no estan bé. No sé, de moment, a seguir. Ja està? Vinga, va.